Avui al Vallès Educa visitarem l'escola Miquel Martí i Pol i compartirem el seu esmorzar saludable i la festa de tancament de trimestre. Aprofitarem les vacances de Nadal per anar al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i participar d'un dels seus tallers. Tornarem a les classes de la mà de l'escola Isaac Peral de Terrassa i del seu projecte English Corner. Finalment, llegirem amb els participants del programa L'Èxit i coneixerem en què consisteix el projecte. Comencem! Educar en una correcta alimentació s'ha convertit en una part molt important de l'ensenyament. A l'escola Miquel Martí i Pol, de Barberà del Vallès, duen a terme el projecte Esmorzar Saludable amb l'objectiu d'inculcar bons hàbits alimentaris als seus alumnes i de celebrar, com a tancament de trimestre, una gran festa de la comunitat educativa. Tallarem el pernil dolç aquí quadrat i llavors, amb les olives, com que hi ha verdes i negres, seran les tres neves. Amb l'ajuda del professorat, els alumnes cuinen l'esmorzar del dia basant-se en criteris d'una correcta nutrició i ho fan d'una manera divertida i sana. Aquesta actitud a l'alimentació, que després t'ajuda a créixer i que això crea un hàbit, una vegada tu assumeix aquesta actitud davant de l'alimentació, que és, bueno, que et canvia tu com a persona, doncs després saps triar molt més que quina mena d'alimentació vols, si és més sana, com l'han produït, de quina mena, si porten productes químics, si no. I a més és una festa de l'escola. A més, durant aquesta jornada es potencien altres valors des de l'escola, com la convivència entre els alumnes de diferents cursos. Per fer-ho, les classes es barregen i els alumnes més grans guien els més petits. D'aquesta manera es crea un ambient totalment diferent a les aules i es formen complicitats entre els alumnes que faciliten nous aprenentatges. És molt important per la nostra manera de fer, perquè som una escola que treballem per projectes, per ambients d'aprenentatge, on el que potenciem sobretot és l'autonomia dels alumnes, la capacitat de cercar projectes, de definir objectius, de ser crítics, de saber cercar la informació correcta. L'altre element fonamental és la participació activa de les famílies durant aquesta jornada. No només ajuden els nens i nenes a preparar l'esmorzar, sinó que també han preparat la festa de després. Aquesta implicació dels pares i mares a l'escola ajuda a la consolidació del vincle entre el centre educatiu, el professorat, els alumnes i les seves famílies. Eso, que mis hijos vean que el colegio es algo importante para nosotros, para ellos, que estamos con ellos, apoyándoles, en que la enseñanza es importante, que estamos ahí para todo, para enseñarles, para disfrutar con ellos y bueno, pues para compartir esto con ellos, que no es cole y lo que queda en el cole y en casa me desentiendo, sino pues ver que estamos implicados y que estamos de acuerdo con lo que hacen en el cole. Tenir una escola on puguis participar i veure què fan els teus nens i tal, perquè al cap i al fi els veus per aquí córrer i tal, s'ho passen de conya, aprenen molt, que és una molt bona opció. Quan tot està preparat, només queda gaudir de l'esmorzar saludable tots junts, amb la satisfacció d'una feina feta per ells mateixos. Des del Miquel Martí i Pol aprofiten el tancament de trimestre per realitzar una gran festa al pati de l'escola que reforça els vincles entre tota la comunitat educativa. En aquesta, tothom participa dels jocs que han creat entre alumnes, pares, mares i professors fets amb materials reutilitzats, un altre dels àmbits educatius que implementa el centre. És una escola que has de participar molt en això. I el fet que els pares haguem pogut venir aquest dia a participar amb els nostres fills és molt important. Més que res perquè t'acabes trobant com si haguessis tornat a l'infància, a la infantesa. O sigui,
no sé, després t'ho portes a casa. Hemos visto pues muchos papás y muchas mamás con mucha ilusión haciendo todo esto para que los niños y los profesores y los padres lo puedan disfrutar, ver cómo nos implicamos en todo esto, ver sus caras de felicidad o de ¡hala, qué bonito! Esto lo ha hecho mi mamá, esto lo ha hecho mi papá o la mamá de mi amiguito ha hecho esto. Quan vam presentar el projecte, el que volíem realment és que l'escola Miquel Martí Pol fos una escola oberta. Una escola oberta als alumnes, a les famílies, al entorn proper del barri i una escola oberta al món, donant la participació activa de cada un dels seus components de la comunitat educativa. Per tant, a nosaltres és una satisfacció. Aquesta complicitat entre tota la comunitat educativa fa del Miquel Martí i Pol un centre molt obert, assolint un dels objectius marcats des del professorat en el seu projecte educatiu. Durant les vacances de Nadal, ens vam apropar a Terrassa per visitar el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya i veure un dels tallers que es van desenvolupar durant el període de vacances escolars. Juguem amb els colors és un taller dedicat al comportament de la llum, la percepció visual i la formació dels colors. Doncs avui descobrirem tot això de les barreges dels colors, quins són els colors primaris, què passa si barregem, i tot el que ens deia també, ens explicava una mica el Sergi, de la llum, a veure què passa, l'Héctor, va? Els nens i nenes que van participar del taller van gaudir de múltiples espais i exposicions del museu. Gràcies a aquests equipaments, van poder experimentar d'una forma molt pràctica i visual sobre les explicacions de les monitores. Fer a través de diferents espais que tenim aquí al museu, com pot ser la Terrassa del Sol, que allà fem tots experiments amb l'energia solar, com a través d'un prisma, doncs, quina és la funció que ens fa el prisma i què fa. Aquí veurem doncs, com treballa el sol per donar-nos els colors. És veure què li passa a la llum quan passa per aquest vidre. Sí? Si us hi fixeu ara, orientem això. Veieu aquí que surt reflexat? Els colors de l'arc de Sant Martí. Els colors de l'arc de Sant Martí. Si poses un paper aquí, va passant el sol. Treballem els colors d'una altra manera. Nosaltres doncs, també així podem explicar que a l'estiu normalment sempre anem amb colors més clars, a l'hivern sempre anem amb colors més foscos i això té un motiu. A partir d'aquí llavors vindrem a veure l'exposició del planeta, en què aquí treballarem l'arc de Sant Martí, que també té molt a veure amb els colors i aquí els podem veure. No hi hauria res. Podríem viure? No. No, nosaltres necessitem el sol, aquesta estrella, que és molt important. Per tant, sense el sol no podríem viure. Però bueno, el sol té energia? Sí. Té energia el sol? Sí. A banda de ser un espai educatiu, el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya té com a objectiu ser un espai divertit per als visitants. Des que va obrir les seves portes, es van preparar tallers fora del calendari escolar per continuar la formació dels joves d'una forma diferent i lúdica. Vam considerar que tallers de ciència i tècnica durant les vacances per als nens que quedaven a casa sense fer res, doncs no n'hi havia en cap lloc. No? Llavors vam crear tota una sèrie de tallers per vacances. I que els nens coneguin el museu des d'un altre punt de vista, no com un lloc on vindre a mirar quadres o a mirar... No? Que sempre a vegades tenen una mica la idea del que el museu és avorrit. No. Al museu podem aprendre moltes coses i ens ho podem passar bé. Llavors, aquí una mica, doncs nosaltres els hi fem veure aquest cantó, que estan aprenent sense que a vegades ells se'n donin compte que estan aprenent coses. Aconseguirem amb unes pistes d'un costat de paper posar-nos. Aquest paper d'aquí, que veieu? Doncs aquest punt que es va foradant és perquè s'ha concentrat. Ara s'ha concentrat. Tota la llum es concentra aquí, això agafa una energia molt alta i crema el paper. El museu acostuma a rebre moltes excursions de diverses escoles durant el curs, ja que complementa de forma efectiva molts dels ensenyaments curriculars.
amb els tallers fora del calendari escolar, el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya aposta per fer una actuació més directa amb les famílies facilitant nous aprenentatges dintre del museu. Quan no és el calendari escolar, doncs tenim aquesta opció de fer-ho directament a les famílies, explicar tot això que tenim aquí al museu directament als nens d'una manera doncs lúdica. I a part d'això, doncs també és una manera de que els nens coneguin com funcionen els museus, com s'ha d'estar en un museu, doncs aprendre que no es pot tocar tot, que no es pot anar corrent, que no es pot anar a rebre una mica d'educació de museu, que això també és necessari. És important que el nen aprengui a estar en un museu i saber què pot aprendre, i a vegades doncs, aquesta visió lúdica dona la idea de que pot aprendre més, que no pas si és un museu clàssic amb un text i un objecte. No? O sigui, interactuar és bastant important i, per exemple, això ho fem sempre a totes les exposicions. Una part molt important dels tallers és aprofitar tots els aprenentatges per realitzar experiments amb les pròpies mans. D'aquesta manera, els nens i nenes apliquen els coneixements que s'estan adquirint i continuen experimentant a casa amb tota la família. En el cas del taller Juguem amb els colors, els alumnes van fabricar un calidoscopi. Durant tot el matí estan aprenent temes diferents en funció del que hagin escollit com a taller, però que a més aprenen i ho treballen manualment. Quasi bé sempre fan una activitat que després, al final del dia, se la poden emportar a casa. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya a Terrassa realitza aquests tallers durant les vacances i també amplia la seva oferta educativa als caps de setmana, sent un bon recurs de lleure educatiu per a les famílies. Tornem a un altre centre educatiu. Aquesta vegada ens endinsem a l'escola Isaac Peral de Terrassa per conèixer el projecte English Corner. L'English Corner es basa en una metodologia on la participació i l'experiència són cabdals per introduir l'anglès als seus alumnes des de ben petits d'una forma diferent, divertida i que els facilita l'aproximació a la llengua. Ens centrarem en els primers ensenyaments a les classes de P4 i primer. Comencem al matí amb la classe de les girafes de P4. Després de la benvinguda i activitats diàries per a rebre els alumnes, la professora d'anglès trasllada la classe per grups per realitzar el projecte. Els alumnes es situen en un racó on, a través de contes, assenten els primers fonaments de la matèria d'anglès. Very good. Very, very. And it came out? I'm hungry. I'm hungry. I'm very hungry. Amb els petits treballem molt la part oral. Llavors, mitjançant contes, introduïm a l'apropar-se a aquesta llengua estrangera, el que els agradi, que les activitats siguin lúdiques per a ells, que siguin entretingudes, i a més vincular-se amb coses que ja coneixen. Llavors, agafem una història, normalment propera a ells, i l'anem treballant. Anda. Time. Okay, give it to me. Yum, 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 yum. Four and five oranges. Five oranges, what? I'm hungry. El vincular ells al món d'ells, que ja coneixen, que per exemple un cuc el coneixen, una poma la coneixen, i el portes al món d'un altre idioma, perquè a poc vinculin aquesta nova paraula en un concepte que ja en tenen en ells, que no és nou. Aprofitem l'hora del pati per parlar amb la directora de l'escola Isaac Peral i que ens expliqui més coses sobre la matèria d'anglès i una mica d'història de com l'escola i els seus professors van començar a implementar aquesta metodologia als més petits.
Et dic, nosaltres des de l'any 2005 vàrem veure que podíem fer una mica més d'anglès, no limitar-nos només a les hores que ens deia doncs, el departament, no? El que estava establert, que podíem fer una miqueta més, perquè consideràvem que era importantíssim, que era bàsic, bé, que havíem vist que la immersió aquella que s'havia fet molts anys enrere de nens i nenes castellanoparlants en català havia donat molt bons resultats i ens semblava que podíem jugar una mica amb aquest aspecte, no? Com una mini immersió, per dir-ho així, en anglès. Acabat el pati, tornem a l'aula on veurem com els alumnes de primer donen la seva classe d'anglès. L'English Corner passa a ocupar tota la sessió i compta amb molta participació dels nens i nenes. Short tail, and you? Small head. Small head, baby. Prepare the paper. Is that, where's my baby? Is that your baby? L'objectiu que s'han marcat per aquest any és desenvolupar molt la part oral amb continuïtat del que ja han après a preescolar. Així, l'utilització de frases curtes és la base de l'aprenentatge futur. Aquest sistema de la frase feta a l'anglès no és fonètic, amb la qual cosa ells estan a primer, estem a primer trimestre, això de llegir encara no el tenen del tot polit, però en anglès no es fa una lectura fonètica, es fa un global reading, és com un dibuix. Agafes la paraula, agafes el dibuix de la frase i saps què està dient. Eren frases llargues i ells miraven, o si més no, s'haurien d'ajudar amb això i deien, ah, small head. Where's my baby? Amb el projecte English Corner, els alumnes de l'escola Isaac Peral assenten les bases per dominar de forma efectiva la llengua anglesa, però alhora es fomenta la col·laboració dels alumnes i la realització de classes participatives, convertint els nens en veritables protagonistes del seu aprenentatge, acreditant d'aquesta manera uns bons resultats acadèmics. Un objectiu és que tothom participi. Això vol dir que si hi ha algun alumne o alumna que li costa més, ja veieu que li deien, Miquet, Miquet, li donaven pistes. Està totalment permès donar pistes, està totalment permès dir-ho fluixet perquè t'escoltin, perquè el nen que ho està dient també està practicant. O sigui, a mi m'agrada molt el treball cooperatiu i en un moment donat a un alumne que li costa molt li dones el personatge principal i no saps com ho aconsegueix, no? Tenim uns resultats alts en anglès, especialment, diem-ho també tal com són, a la banda del que és l'expressió oral i la comprensió oral. Per dir-te que l'any passat, en les proves de sisè de competències bàsiques, nosaltres no tenim cap nen al nivell baix de comprensió oral. Cap. Segur que és resultat de tot aquest procés, de tot aquest treball que s'ha fet des de P4. Amb aquests objectius ben definits i amb ganes de treballar de forma diferent les classes d'anglès, ens acomiadem de l'escola Isaac Peral desitjant retrobar els nostres camins ben aviat. Normalment agafem un conte que ell escollés, normalment és un conte en català, però si ell en aquells moments vol un conte en català, cap problema, en definitiva, ell decideix. Es posa a llegir i després, sobre la marxa, anem interactuant segons la lectura, de manera que, per exemple, ell em pugui explicar què és el que ha entès o què és el que ell creu que diu o explica aquell conte, i a la vegada jo li puc fer preguntes sobre el mateix conte. Concluïm el Vallès Educa d'avui visitant la Biblioteca del Nord, a Sabadell, per conèixer el projecte L'Èxit. L'Èxit es du a terme des de fa 3 anys a diferents municipis de Catalunya i té com a objectiu la millora de la comprensió lectora com a vehicle per obtenir millors resultats acadèmics. Per fer-ho, els estudiants que participen reben el guiatge d'un voluntari que els ajuda durant els tallers setmanals. Una tasca fonamental pel bon desenvolupament del projecte.
Bé, nosaltres el que vam fer va ser una crida ciutadana de voluntaris i llavors doncs, vam fer una selecció, els hi vam fer una formació. De fet, l'únic requisit és voler ajudar amb un alumne de primària i tenir la disposició i l'estona i el temps i les ganes, no? No hi ha cap altra condició, eh? El que sí que fem és una formació per ajudar-los una mica a entendre què s'espera d'ells durant aquestes estones de lectura que comparteixen amb els infants. Tot el que sigui, per exemple, intentar col·laborar i potenciar doncs, el món de la infància, penso que és, no solament és bo, sinó que tots ens hi hauríem d'apuntar. I la lectura, evidentment, penso que no és discutible, que és un camp en el qual s'hi ha de, jo diria, s'hi ha de treballar molt perquè pot proporcionar molta habilitat, no solament llegint, sinó inclús pel desenvolupament vital al llarg dels anys. Considerant l'experiència de l'any passat i alguna de les valoracions, o majoritàriament les valoracions dels alumnes i les seves famílies, jo crec que la figura del voluntari és altament valorada per aquestes famílies i per aquests alumnes. De tal manera que per algun d'aquests alumnes, molts d'aquests alumnes, aquesta és una experiència molt significativa en el seu aprenentatge, en els seus primers aprenentatges, especialment pel que fa al gust per la lectura i l'activitat doncs, de comprensió lectora. Un dia a la setmana, els nens i nenes es troben a la biblioteca amb el seu voluntari per realitzar el taller lèxic. Durant aquesta sessió, la parella fa lectures compartides dels llibres, còmics o revistes que trien els escolars. Sí, tota la casa i la família que s'hi refugiava. Es tracta d'una lectura comentada i participativa. Les interrupcions són habituals per buscar diccionaris o per resoldre dubtes, ja que el projecte té com a objectiu que el petit lector entengui allò que està llegint. Diablillo, travieso, entre maliats, no? Travieso, molt. Hi ha molts estudis que ho demostren, que un alumne que no només sap llegir, sinó que entén el que està llegint, té una projecció i un nivell acadèmic més òptim que no pas d'altres que només diguem-ne, saben llegir prou, no? Llavors, doncs, a major comprensió lectora, major èxit educatiu. Per tant, precisament per això es diu lèxic aquest programa. Lectura i èxit educatiu va íntimament vinculat. Sobretot en l'aspecte de comprensió lectora. Una cosa és la millora de la lectura i l'altra és entendre allò que s'està llegint. Les biblioteques, per tant, ofereixen tot aquest material i aquest material pedagògic, didàctic, justament en aquest programa i a part de que acull els voluntaris i els alumnes justament per això, vincular la lectura amb l'èxit educatiu. El programa Lèxit està impulsat per la Fundació Jaume Bofill, la qual coordina i ajuda el desenvolupament del projecte a tot el territori. En el cas de Sabadell, el projecte es realitza des de fa 2 anys. A més, a diferència de la resta de municipis, a Sabadell es desenvolupa a les biblioteques municipals. Ho fem a les biblioteques perquè, a diferència d'altres ciutats i pobles de Catalunya que també tiren endavant aquest projecte, que té el mateix nom, que es diu Lèxit, doncs nosaltres considerem que aquí a la ciutat tenim una bona xarxa de biblioteques i aquestes, diguem-ne que per nosaltres és el lloc emblemàtic, on millor que fer les sessions de lectura en una biblioteca, no? Fonamentalment dues qüestions. Una, que les biblioteques són els equipaments especialistes o especialitzats en el foment i les qüestions de lectura. Per tant, foment de lectura i biblioteca va íntimament lligat. Per altra banda, és el lloc on tenim molts més documents i informació i documentació justament perquè aquesta millora de la lectura es produeixi. Els llibres, les revistes, còmics, etc. Hi ha molts materials que milloren la quantitat d'experiències que es poden produir llegint en una biblioteca. La tasca dels voluntaris, la bona predisposició dels nens i nenes, la implicació de les famílies i els equipaments de les biblioteques fan que el projecte Lèxit sigui molt ben valorat dintre de la comunitat educativa. Aquesta iniciativa està ajudant a que molts estudiants estiguin millorant en comprensió lectora i, per tant, també millora el seu rendiment escolar. Tenim indicadors del curs passat, per exemple, els alumnes van fer unes proves de comprensió lectora, ho van passar als seus tutors, a les aules, en les seves escoles, i aquesta mateixa prova la van repetir al final del curs. En vam passar una a l'octubre i una altra a final de curs.
realment hem constatat una millora. És una millora que té a veure amb tots els aprenentatges que fa aquell alumne a les escoles, perquè evidentment on aprenen a llegir i segurament progressen és a l'escola, però segur que activitats de suport com aquest programa els pot ajudar a millorar la comprensió lectora. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.